que el meu pare tenia un hort a baix al riu, allà al Pont de la Salut, i la meva mare va començar, doncs, els vespres, quan venia de treballar, vendre el que el meu pare havia collit. En aquella època compràvem molt de proximitat, hi havia doncs, botigues pràcticament a cada cantonada. I llavors el Tòric la feina que tenia era agafar aquella mostra i amb una agulla desteixir aquella mostra. I anava aixecant fils i anava apuntant amb uns quadrets petitons i pren dos, deixa dos, o sigui, dos per sobre, dos per sota. L'amplada de la peça se'n deia trama, la trama, i el que era al llarg de la peça, la tela. Recordo els noms d'aquells Tellví i Montlleó, que feien molt riure i eren molt aplaudits, i el de Virgili, que feia de dimoni els pastorets i de dolent a les altres obres. La Rambla era el puesto d'anar a buscar nòvio. I els propis fabricants de Sabadell van crear la mútua sabadellenca, que inicialment es deia d'accidents. Abans no es anava tant al metge. Hi havia gent que quan t'arribava t'havies de posar amb alerta perquè et podies trobar casos tremendos. El doctor Argemí Fontanet era el director i llavors hi havia altres professionals que baix les ordres del doctor Argemí anaven a fer tot. Mira, quan jo era molt jove, per exemple, si venia un home a comprar, tothom el deixava passar perquè era senyal que la senyora estava malalta. Nosaltres estàvem, tipes, i llavors cada peça potser tenia un dibuix, que no era tot el mateix dibuix. L'ull de perdiu, la sarja, la plana, Recordo dos personatges coneguts, que eren el Sánchez dels Caramels i el senyor de la Regalèssia, que venien, els Caramels i la Regalèssia, a les portes dels dos cinemes principals, l'Uterpa i el Rambla. El malalt li pagava una quota al mes i el metge els visitava a casa seva i quan necessitaven que anés a casa del malalt també hi anaven. Totes les botigues habitualment tenien llibreta, la gent cobrava setmanada, cobrava per setmana, cobrava amb efectiu cada setmana i els treballadors que tenien menys possibles normalment pagaven al final de setmana. Anàvem passant les mans, si hi havia un nus el trèiem, si hi havia una carrera l'agafàvem i la cosíem. Que aquest pare de l'amiga era un senyor gran, però era valent, i era bastant gran, ens acompanyava, perquè si no, no podíem anar soles d'excursió, a qualsevol puesto, a Can Canyamés, a la vora. Per això les mares deien que la llet, i tenien raó, s'havia de bullir, havia de fer 3 bulls. Això era perquè així es aconseguien matar els germans si hi hagués. Va trigar bastant a posar-se el quart de quilo, el sistema decimal, perquè 3 unces eren 100 grams, una lliura eren 400 grams. Per tant, tant era que t'ho diguessin d'una manera com una altra, perquè era el mateix. Els talers d'abans eren uns talers que fotien disbarats i llavors, quan arribava la peça a les cosidores, de vegades deia, escolta, vine que d'allò, anaves cap allà i el taler no havia anat bé i hi havia aglomeracions de fils aquí més clar i això ja no ho arreglava ningú. Llavors el que es podia arreglar, la cosidora, doncs és la que tenia que cosir, o si estava tan plena de disbarats, de dir, bueno, que val, no val la pena i en fabriquem una altra, perquè hi havia peces que eren per llançar, eren mapes. A la Salut i per la festa de la Salut era preciós, perquè anàvem, les famílies tots ens coneixíem.